Preguntó a Paula si lo sabía. Deies que fa un moment que aquestes eleccions no seran unes eleccions econòmiques normals i corrents. Jo estic d'acord que aquestes eleccions seran unes eleccions presidencialistes. O sigui, tots aquells que els caps de llista hem vist la pobresa, la misèria, que és les candidatures, veiem que és la de Convergència i Unió, és més aviat una desfilada d'alcaldes, el del PSC és segurament ja estan encaminats a una llarga jubilats. O sigui, anem per aquest tema. Llavors, jo volia saber si aquest vot útil, vosaltres dieu, fa un moment, deia l'Albert, que no tindria mai paretat. Jo no sé si això és el més rellevant en aquests moments, que és tenir la paretat, suposo que sí, però a nosaltres ens preocupa una altra cosa, que és cap on vol portar Catalunya. És cert que vosaltres dieu des del 2010 que esteu fent mans i mànigues perquè Catalunya sigui lliure. Qui us escolta? Qui us escolta? El vostre partit, qui? Podem confiar i hem de confiar en un president, tenint en compte que aquestes eleccions no són econòmiques, no importa qui vagi al capdavant de les llistes, però sí qui presideix, que és el doctor Mas. L'hem de fer, no dic donar un cert en blanc, però creure-hi o no? Vosaltres, clar, si porteu temps treballant, jo crec que sí que heu guanyat alguns vicis també al Parlament, en parleu molt, però després a l'hora de la veritat no se us veu negre al terreny. I volia saber realment què podem comptar amb vosaltres, el ciutadà, que encara està indecis, per què ha de votar amb vosaltres? De què serveix votar amb vosaltres? Des de la Núria, però fem només una puntualització. Què vols dir? Si tenim... Ens vam quedar a 2.000 vots d'obtenir representació a la província de Tarragona. Això que dius que no estem sobre el terreny, que hi ha bastant molt, però clar, tenim 3 diputats. Això, evidentment, limita. Per exemple, a Girona, on ja tenen representació, l'activitat del diputat Toni Strugel ha estat absolutament frenètica i el coneixen en tots els racons de la demarcació. Si ens ajudeu a aconseguir els 2.000 vots que ens van faltar, segur, i amb això m'hi comprometo, que hi haurà molta més presència dels diputats que també han vingut, que també han estat al territori, tant el Fons del Castella com el propi Toni Strugel, que sent diputat per Girona, va venir, per exemple, a l'escola del Deixi Dinats a solidaritzar-se, a parlar amb l'equip de mestres i amb l'associació de pares, i fins i tot va fer un article al Diari de Tarragona i us he de dir que l'acollida que va tenir per part de la comunitat educativa va ser excel·lent. Però, òbviament, encara ho confirmarem molt més. Està amb les mans de la gent que voteu a les comarques de Tarragona que tinguem més presència al territori, perquè, òbviament, 5 diputats en tenen més que 3, i si tens un diputat per cada demarcació, doncs en tenen molt més que no si els diputats de les altres demarcacions han de venir aquí. Sobretot a la resta... Qui us escolta? Aquesta és la pregunta. Clar, això no és una qüestió que puguis decidir mai tu, si el que has de fer és explicar-te tu, perquè t'ho dic a cadascú de nosaltres. Procurar fer arribar, si tens coses a dir, que és una qüestió d'entrada, una qüestió important, és coses a dir. I la pregunta clau, des del meu punt de vista, per una persona o per una organització que demana el vot per entrar al Parlament, sempre la pregunta clau és per fer què? Sempre per fer què? Però, aleshores, qui ho escolta, això depèn de les orelles de l'altre, no del que tu puguis dir, no li pots treure el tap de les orelles a qui el té. L'únic que podem fer... Sí. L'únic que podem fer és, que és el que intentem fer per activa i per passiva, és fer arribar aquest discurs, aquest missatge i els fets al màxim possible. Qui t'escolta quan tens els mitjans de comunicació
Que és un escàndol. Que és un escàndol, que dic, això s'estudiarà d'aquí 10 anys. S'estudiarà d'aquí 10 anys. S'estudiarà perquè, bueno, coses que claven el cel, claven el cel. Doncs de quina manera intentem suplir això? Doncs, per exemple, fent actes com aquest. Nosaltres no tenim diners, no tenim crèdits amb els bancs, tampoc no els demanem per fer les, la campanya electoral, evidentment, perquè això significa deure, com devia l'any 2011 a Convergència i Unió, 24 milions d'euros a la Caixa. És possible que t'impedeixi de denunciar la connivència entre la Caixa i Abertis, els peatges i demés, no? Per exemple. Però la qüestió del missatge, la qüestió, clar, tu has dit això, el Telecac està molt bé, però no és, evidentment, és tot el que ho posàssim com a exemple del fangal autonomista. L'objectiu principal, la raó de ser, de Solidaritat Catalana per la Independència, el que ara va fer néixer ara fa dos anys, tots junts, que som, si acabem de sortir de l'OM, ara fa dos anys, és aconseguir, servir d'esperó, de desobligador, de catalitzador, d'emprenyador, del que et vulguis dir-li com li diguis, per fer la independència. I llavors en aquest sentit sí que tenim, hi ha un full de ruta que repetirem ara per activa i per passiva, a tot arreu on puguem, tinguem la possibilitat de fer un full de ruta explícit per en aquesta propera legislatura, que de fet és seguint també el mandat del poble que dèiem abans, avui, per exemple, l'Assemblea Nacional Catalana ha fet públic uns punts que demana que es posin en els programes electorals respectius. No? Evidentment, no assumim sense, no sense cap problema, assumim amb alegria, exacte, perquè és la nostra funció. Doncs d'entrada hem elaborat un full de ruta per aconseguir proclamar la independència a la propera legislatura. L'hem resumit en 5 punts, en aquest cas no han sortit 4, sinó 5, està evidentment elaborat. I és d'entrada, un cop, ja que són unes eleccions presidencialistes, les fan a qui li interessa, aviam, a qui li interessa que siguin presidencialistes, per enaltir els gestos del candidat presidenciable i que ens oblidem dels fets de la resta de la llista que l'acompanya durant la llista i companyia. No? I és per això que les intenten enfocar en aquest sentit, però no. En realitat, votes la llista sencera, això tampoc no, i el partit que fins ara no. Això. Aleshores, confiança, si vols, però jo confiança en els fets, això que deia abans l'Albert, no? És a dir, en el darrer mes hi ha hagut algunes declaracions, etc. Bé, doncs mira, bé, si hi haguéssim per aquí. Jo no m'empio ni un pèl. No sé vosaltres, jo no m'empio ni un pèl. És el que diu, cabra, com a València diuen, he vist que a València diuen, cabra avesada a saltar fa de mal desavesar, saps? És a dir, cabra avesada a saltar, salta. I això és el que... Però en tot cas, el full de ruta, perdona, que m'havia d'això. D'entrada, el que proposem és formar, seguint amb aquest mandat i aquestes eleccions que volem que siguin i que ja són, una mena de pre-plebiscit en termes d'independència, sí, independència, no? Que és el que mai no havíem volgut que fos sobre la taula i que hagi dit. Doncs després d'aquestes eleccions és formar un govern d'unitat nacional. Formar un govern per, justament, no per continuar xiquitejant en el fang de l'autonomia, sinó per encetar el procés cap a la independència. Que és una proposta que, de fet, la Solidaritat ja feia abans que es complessin les eleccions, que ja la van fer, de fet, de seguida després de l'11 de setembre. Quan a l'Oriol Bertran se li va acudir de dir que l'11 de setembre a la manifestació hi havia 86 diputats al Parlament de Catalunya, jo m'ho vaig prendre literalment i d'entrada vaig pensar, ostres, l'Oriol, amb el sideral que hi havia i que els ha comptat. Perquè capaç és, no? Perquè és molt mur i molt viu políticament. Doncs, no, el que va fer és ser generosos, és a dir, hi havia representats a la manifestació, els partits amb representació per la Convergència i Unió, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Republicana, Solidaritat, i el Joan Laporta, no sé si va anar a la manifestació, no, però en tot cas també li van apuntar. I que en el seu moment aquests partits han votat a favor del dret d'autodeterminació de Catalunya i eren per tant, com a mínim hi havia 86 diputats. Que serien més. Aquests 86 diputats ja tenen prou força per tirar endavant un govern d'unitat nacional. Si l'endemà de l'11 de setembre, ja que passa una cosa molt grossa, fem ja un govern d'unitat nacional per fer la independència. D'acord?
ja es podia fer aleshores sense encetar el procés electoral. Van preferir, pels motius que sigui, jo crec que en aquests motius hi ha motius una mica partidistes, però vaja, això no sé, jo soc a dintre del cap de qui va convocar les eleccions, han decidit convocar eleccions. Però aquesta primera passa continua sent la mateixa. Doncs nosaltres ho dèiem el dia 12 de setembre i ara ho diem també pel 26 de novembre. Fer un govern d'unitat nacional amb el mandat i la prioritat primera de fer la independència. Segon pas, començar a preparar els departaments que ens fan falta pel nou estat català, el Departament d'Hisenda, Secretaria Social, Afers Exteriors, que deixarà de ser un programa de televisió i de més. Tercer, encetar també, però no indefinidament, en terminis en aquest punt, encetar les negociacions amb la comunitat internacional, perquè hi ha una altra qüestió que diuen les institucions internacionals i que ho diu també Europa. Donarem una resposta concreta, perquè ara diuen, més o menys en diguem malaltats, no hi ha legislació que es parla d'això que en serà, no hi ha. Donarem una resposta concreta quan hi hagi una proposta sobre la taula concreta. Aleshores, començar a preparar aquesta proposta concreta. I hem de seguir convocar el referèndum. La nostra proposta és convocar-lo el 2014, l'11 de setembre, el 2014 perquè fa boig poder-lo, i perquè cal posar-hi una data, perquè si no hi poses data, vés a saber quan, i si et diuen prioritàriament d'aquí 5 anys, prioritàriament d'aquí 5 anys, pots d'aquí 15, d'acord? D'aquí 15 ja veurem com estarem. Per tant, per posar-hi una data, convocar-hi aquest referèndum d'independència. En cas que l'estat espanyol impedís, d'entrada, l'Alfonso López Tena, que li explicava que hi ha dintre de l'actual legalitat espanyola hi ha la possibilitat de fer aquesta consulta, i és aquesta possibilitat, es pot fer legal, però en cas que no es pogués fer, doncs senzillament el Parlament assumeix la representativitat del poble de Catalunya i fa una declaració d'independència solemne al Parlament, que això també ho sabem fer prou bé. I després, per gust, per ganes i per ratificar-ho, i perquè tots tenim ganes de votar, perquè som votistes, no? O votaires, no sé com m'ha quedat al final la paraula, es pot fer un referèndum de ratificació. I a partir d'aquí, llavors hi ha un cinquè punt, llavors ja som independents, i corre milles, i no passa res, no s'obre la terra, ni cau una plaga llavors, es pot fer a Espanya, de res, aleshores has d'encetar les negociacions, en tot cas amb l'estat espanyol, que ja puc que em quedo jo, a l'empara de la legislació internacional i a l'ara. Llavors hi ha un cinquè punt, a més que hi afegim la gent de solidaritat, que és treballar a partir d'aquí, com ja fem des d'ara, però també a partir d'aquí, per estendre la independència a la resta dels països catalans. Perquè així doncs tots som també més forts i perquè no abandonarem els nostres compatriotes, no? I així ens ho demanem. I ja està. Aquest és l'objectiu primer de solidaritat i és el que farem en aquesta legislació. I si no ens escolten, farem que ens escoltin. I si no ens volen escoltar, no hi podem fer res, ens haurem de créixer, perquè si ara, amb tres diputats, han fet prou soroll i han fet prou feina, que han servit perquè si n'hi hagués 23, de fet han fet més que quan hi havia, quan alguns en van tenir 23, d'acord? Doncs ara procurarem que de tres ens passem uns quants més perquè cada vegada ens sentim més. I si ni així no ens volen escoltar, doncs haurem de fer el màxim perquè ens escoltin, perquè ens escoltin. I actuïn en conseqüència. No els hi quedi cap altre remei, però aquest és el nostre objectiu primer. Roni, jo, a col·laboració del que ha dit el company, de per què de votar a vosaltres, jo el que volia dir és que els altres ja han tingut la seva oportunitat, no? Esquerra Republicana va tenir la seva oportunitat, el PSC també, Iniciativa va tenir també la seva oportunitat, i el que la gent vol esperar és tindre polítics dignes, ètics, que no enganyin a la població i que jo el que crec és que la gent el que vol són gestos, el que vol són gent digna, que no digui mentides. Jo crec que la gent espera poquetes coses. Realment, la gent del polític espera poquetes coses. Espera, sobretot, que no digueu mentides. Això és superimportant. Amb poquetes coses us guanyareu a la gent. Amb el treball que heu fet a les carreteres, fent això, us guanyeu a la gent, realment. Me vau guanyar a mi, eh? Me guanyo a tu.
Jo el que volia dir és... És veritat que pensàveu que podríeu pactar amb Esquerra Republicana? És que... pensàveu que podríeu fer-ho? Jo... no sé, però és el mateix que el de la Cabral Munt, que he dit abans, no? I una altra pregunta que jo em faig, ¿por qué no heu intentat pactar amb les CUP, per exemple? Sí, és que, a veure, jo... Sí que ho heu bueno, hi ha molta gent que va votar a Esquerra Republicana perquè es pensen que no tenen cap altra opció. Jo conec que molta gent que votarà a Esquerra Republicana perquè com que han votat sempre a Esquerra Republicana, doncs... Pues, vale? Però és que estic segur que si vosaltres aneu amb les CUP, és que guanyeu a Esquerra Republicana. Perquè les CUP és la gent jove. I està clar, jo tinc 42 anys, jo, bueno, si tindré sort de veure independència, jo suposo que sí. Però aquest país... No, siguem clavistes, Tenim aquí els nets dels que van guanyar la guerra. Al final, el que té que tirar endavant aquest país és la gent jove. Perquè jo, a vegades, ja no tinc cor en una manifestació a cridar, em dóna vergonya i tot, vale? El que té que cridar és la gent jove de 20, 25 anys, perquè jo vaig fer en 37 les manifestacions, vale? Ara ja no ho fa. Però la gent jove són les CUP, i jo penso que heu tingut una oportunitat molt gran, i a mi em sabe mal, però jo crec que era una gran opció aquesta. Vaig a això últim. El primer que ens ha fet un tema molt important i que potser ens ha fet una mica, però no ens hauria d'anar a mi una mica més, que és el de la regeneració democràtica, que és l'altra cosa que comporta la independència. La independència no és només això. I per què? Perquè en vez de robar amb els d'allà, em robin els d'aquí. I comencen el Millet i el no sé qui, el cas de les ITVs... No, la independència hauria de comportar, jo crec que comportaria la regeneració democràtica. Hi ha un article molt maco del Jaume Barberà, el presentador del Singular, que em sembla que va posar al seu blog, al Facebook, així, a l'agost, que deia això, és que independència també és començar de nou. I acabar, per exemple, amb el sistema de llistes tancades, com fem a les eleccions internes de solidaritat, en el qual, doncs, per ser elegit diputat d'un partit, no cal que tinguis molt bona valoració de la gent que t'ha de votar, uns mèrits determinats, professionals, cívics, socials, el que sigui, sinó que cal que siguis molt amic del secretari d'organització, o del president, o de qui remena les idees del partit, i et posi el número tal que et garanteix, diu, fulano va amb un número de sortida, i ja està, paraula màgica. És igual si la gent no el votaria no per president, no per diputat, ni per president de la comunitat de veïns. És igual. Però bé, això és un debat que donaria per una altra conferència com aquesta, o una xerrada com aquestes, o dues més. El tema del que has preguntat... Nosaltres ens creiem que Esquerra, doncs no ens ho acabem de creure, però ens ho volíem creure. Ens ho creiem nosaltres, que era molt important. Que era molt important que hi hagués una gran candidatura independentista forta que estigués en condicions de quedar en segona posició perquè és el que hagués passat al Parlament de Catalunya. Però ens vam trobar que la contrapart no ho volia. Com tu ja insinuaves. Però com es podia fer? Si vols vam pagar innocents, però ens ho vam treure de veritat. I no vam ser nosaltres els que ens vam aixecar de la taula. I a Tarragona m'agrada ser molt moderat en aquest discurs perquè els companys i companyes i amics i amigues d'Esquerra Republicana de les comarques de Tarragona, molt especialment la seva direcció actual, haguessin estat absolutament en la mateixa línia que nosaltres. Però malgrat tot, és veritat, uns es van aixecar de la taula i els altres no. I pel que fa a les CUP, doncs ja ens hagués agradat. Però és que ni tan sols van venir. És que una cosa és el que ens agradaria i el respecte immens en el que la majoria de militants o adherits, que nosaltres parlem d'adherits de Solidaritat Catalana per la Independència, votem a les CUP i en com van votar a les CUP molts adherits de Solidaritat Catalana per la Independència, que al seu municipi no hi havia candidatura de Solidaritat, per exemple.
penseu que va votar la gent de solidaritat d'abans de les últimes eleccions? Municipals, clar. Que no hi havia llista de solidaritat d'abans. Bé, una cosa són els nostres desitjos i l'altra és la realitat. La CUP, doncs, no està, i jo ho respecto, perquè evidentment, si nosaltres tenim dret a presentar-los, la CUP també, i cap problema. Encara més, jo personalment vaig avalar la candidatura de la CUP perquè es podessin presentar, perquè sabeu que com que no tenen representació han hagut d'obtenir unes determinades firmes. Jo ho vaig fer, i com a mínim un altre membre de la candidatura de solidaritat d'aquí a Tarragona també ho va fer. Per tant... Això és el sentit democràtic. Democràtic, no? És un mínim, no? Que és que hi ha una impressió democràtica que facin recollir firmes per no sé què. Bé, però l'altra cosa és que no en vulguin parlar perquè la seva estratègia és diferent i perquè tenen una sèrie de consideracions que posen per davant de la unitat independentista. I amb segons quina gent que s'admiralla molt amb el País Basc i que es defineixen com l'esquerra independentista aquí i que per tant s'admirallen amb l'esquerra independentista o amb l'esquerra avançada d'allà, se'ls hauria de recordar que l'esquerra independentista o l'esquerra avançada que diuen allà s'ha ajuntat amb les últimes convocatòries electorals amb àmplies coalicions transversals amb gent que no pensen igual que ells en el que és l'esquerra dreta. Hi ha molta gent que no sap que Bildu o Amaiur, es deia, no penso, quan es va presentar al Congrés espanyol, té un diputat que és membre numerari de l'Ocusei. Jo tal com sap, jo el veig d'estimar. Sí. Ho posem moltes vegades, ho poso jo i la gent, com a exemple de fins a quin punt aquesta gent està en una coalició transversal. Es diu Rafael Larreina i era membre de l'Ocusei i havia sigut destacat dirigent de les Comarques Unides, durant anys, i exconseller del govern basc, etc. Bé, doncs, clar, aquí com ho diu que sí, no està en aquesta estratègia. El respectem, però amb uns es van aixecar a la taula, però els altres, lamentablement, i creu-la que ho lamentem. I coincideixo amb tu que una coalició com la que t'ho has dit en segon lloc, Solidaritat més Comú, hagués fet el sorpàs a l'esquerra, i coincideixo com a analista polític que intento ser estones lliures a matèria, com polític, també soc polític a matèria, coincideixo amb tu. Però clar, és que hi ha nosaltres amb una pistola sota la taula per amenaçar o coaccionar o no sé què, perquè firmi no sé què, no ho hem anat. I no ho hem pogut fer. El que sí que fins al darrer moment hem intentat pactar fins al darrer moment. I, per exemple, el primer agrupament, després de la reunió aquesta, quan Esquerra Republicana se'n va anar i així, vam continuar parlant, també, sense opos a parlar. No s'ha escrit, això. No, però vam continuar fent, perquè era més fàcil, no sé si van ser ells, no sé com van venir, que era amb bon esperit. Casa que no va poder ser, ens van dir finalment, perquè nosaltres anàvem a totes, perquè jo no hauria estat molt bé. Ens va dir que era massa recent, no sé quines ferides, no sé, són coses quasi esotèrics que et diuen, jo no en tinc de ferides on fas, no? Però vaja, però igual també ho respectem. Però en canvi, per exemple, a Lleida, amb la gent de l'agrupament, que hi hem estat treballant durant aquests dos anys, a la càrrega compartim feina amb l'agrupament, el grup municipal, de fet, el regidor de solidaritat i els de l'agrupament, doncs, tanca la llista de solidaritat a Lleida. Ja tenim el suport del regidor, ja hem fet declaracions públiques, és a dir, moltes... És que clar, és que seria contradictori que solidaritat neix amb aquest esperit, precisament, de fer la unió per la independència. I la crida primera que vàrem fer, la crida primera que vàrem fer, que no ens va contestar ningú, abans que Esquerra Republicana organitzés aquest xou, la vàrem fer des de Convergència i Unió i vàrem incloure també les CUP, encara que no fossin parlamentàries en aquest moment. Vam incloure-hi tothom a dir, asseguem-nos i fem aquesta... Vaja, que sí que hauria estat una festa, us ho imagineu? Us ho imagineu? Que ens haguéssim presentat per fer la independència de Convergència, Iniciativa, Esquerra Republicana, Solidaritat
les CUP, amb un nom, no sé, dir-li Catalunya, dir-li Llibertat, no sé. No van voler uns... això és el mínim, jo té una cançó que diu uns per por i altres per pena, faran del món una candelena, saps? Doncs bé, què hem de fer? Doncs vosaltres continuar i insistir i intentar sumar el màxim de gent possible. Per exemple, a les llistes de Girona, fa temps que treballem també amb... Sí, perquè al final coincideixes fent feina, vull dir que no, a vegades d'abans, i quan trobes treballant per la independència, trobes la gent que treballa per la independència. I a la circumscripció, que és província de Girona, vam coincidir que hem treballat amb l'actual alcalde d'Arbúcies, en Pere Garriga, que de fet ens vam posar tot a la disposició perquè poguéssim fer la darrera escola d'estiu de solidaritat, vam posar allà, la vam fer allà, va ser preciós, ell no és de solidaritat, però hi treballes, t'hi sents a gust, i però ve del món, però te l'escupi, a més, no forma part. Doncs és el número 2 de la llista per Girona. És a dir, la nostra intenció sempre és sumar, però si els altres tenen un altre, jo sincerament no ho puc entendre. Si vas per la independència, després et diuen, ai, mira, no, que il·lusa, il·lusa per què? I si no és per la independència, per què hi ets? Clar, no, és que al final prenen per ximple i els... I, bueno, no vull qualificar-ho, però... No? Doncs la independència es trobarà a tothom sempre. I si ens ho van creure? Ho preguntaves, la pregunta que et pensava que ho podíeu portar, eh? Doncs, d'entrada semblava que sí. Però, clar, quan tu arribes a la reunió i trobes que nosaltres hi portem els 3 diputats, no en tenim més. En aquest moment en teníem 3 i els 3 hi van anar. I els 3 diputats són la màxima representació institucional de la solidaritat. I el president, el secretari d'organització, la secretària de política institucional. I ens vam trobar que allà els altres no hi havia la màxima representació. I llavors en aquell moment vam sospitar que potser era possible que la intenció no fos arribar a un acord o una solució en positiu. Però va ser una pena. Però va ser una pena. Dic això, endavant, no treballava res. Sí, ho deia simplement per no acabar-ho així, perquè aleshores us dic què hem de fer, doncs vinga, torna-hi, i ja està. Qui us escolta? Doncs torna-hi. Cada vegada, doncs mira, que va anar-hi, anar-hi. Abans de donar-li la pregunta, aquest xicot que fa 3 hores que s'està esperant fora, ahir a la tarda vam presentar la llista a les Terres de l'Ebre i a l'hora que presentàvem els candidats ebrencs vam fer públic també que hi ha un col·lectiu d'independents d'unes quantes candidatures municipals que es van fer a les Terres de l'Ebre que es diu Ebrencs Independents i que una persona que més o menys ho encapçala, que és el regidor de Sant Carles de la Ràpita, va fer públic, aprofitant la mateixa roda de premsa, el seu suport de solidaritat i un dia d'aquestos es reuneix aquest col·lectiu per veure si el suport passa de ser personal d'aquest regidor a col·lectiu. Nosaltres estem oberts a sumar sempre a tothom qui vulgui, qui cregui, qui arribi a la conclusió que el que ha de fer és treballar per la independència. A nivell nacional i amb col·lectius com els Ebrencs Independents, que van presentar 4 o 5 candidatures a les Terres de l'Ebre i que tenen una sèrie de gent que treballa pel territori des d'allí i que no arriben a la conclusió que el millor per aquell territori, evidència del mar i d'altra vegada, és la independència. Al final són poques putades. Dius, qui garanteix que treballarà per fer la independència i no per les eines? Perquè al final el que treballa la resta són les eines. I dius, doncs aquí, aquí t'hi trobes. I per exemple, solidaritat quan neix també de coalició de diversos partits. Hi ha gent de diverses ideologies, junts i còmodes en aquest treball comú per fer la independència. Fins al Sant, fins a l'Alfonso Pestena, que no és precisament el que té, no? Que no és el Sant, no? Però en canvi aquest diumenge que ve serà la plec del Puig al costat de València, que és una plec que organitza cada any el Sant, i farà allà al Parlament i sentirà l'internacional, que no li demanes a l'Alfonso López Tena que calci el puny, perquè seria, no? Perquè si no, però l'Alfonso López Tena no li demana a la gent del Sant que no calci el puny, perquè ens hem trobat tots junts a la independència. I aquesta és que és un boig, és el que voldríem que s'entengués, que és que hem de fer això i res més. I la resta són postuletes. Són postuletes i... Perdona, que estic tornant a pixar. Sí. En vez de Catalunya assoleix la independència? Quan? Perdona. Ara quan Catalunya assoleix la independència? Bueno. A la Unió Europea necessita la unanimitat de tots els membres de la Unió Europea.
I si pot ser que Espanya voti que no, bueno, creieu que voti que no, i en el cas que voti que no, què passaria? No sé, com que podria tenir a Catalunya no entrar a la Unió Europea en referèndum. I això jo crec que és una cosa que no tenen clar. O sigui, aquest és un supòsit no contemplat pels tractats europeus. Intentaré respondre esquemàticament perquè, com te pots imaginar, aquí donaria per fer un tractat de dret internacional. Aquest és un supòsit que no tenen contemplat els tractats europeus. Hi ha interpretacions que poden conduir amb això que dius tu, en què es produís la sortida i que per tornar a entrar es necessités la unanimitat. Hi ha altres interpretacions que diuen que no, que, bueno, que de manera similar, però diuen, es podria fer un tràmit de sortida i entrada quasi automàtic. Hi ha moltes altres interpretacions que diuen que és impossible treure'ns la ciutadania europea els que ja l'hem adquirit i com a tals tenim una sèrie de drets. Per exemple, hi ha altres interpretacions. En el cas d'Escòcia, per exemple, que això ens anirà molt bé perquè ens van al davant, el que no està tan clar és que guanyin el referèndum, cosa que sí que estaria clar aquí. Lamentablement, aquí el problema és parèntesi, qui voldria marxar d'un estat que el seu primer ministre declara, diu, com podem retenir els escocesos al Regne Unit contra la seva voluntat? Clar, és que si els primers ministres es feien com els feien declaracions d'aquest tipus, aquí també començaríem a tenir un problema amb les enquestes, no? Clar, jo, vaja, a mi no em desagradaria ser ciutadà del Regne Unit ara posats a pensar en allò, no? Bé, doncs, no, escocès, ningú discuteix la continuïtat d'Escòcia i de l'Unió Europea. A més, jo que l'any 92 ja vaig estar en un congrés dels joves de l'Scottish National Party, ells en fan bandera. Perquè mentre que els anglesos han sigut sempre molt euroscèptics, allò que se'n diu a parlar, el euroescepticisme britànic és bàsicament un euroescepticisme anglès. I els escocesos, a vegades entre nosaltres, entre els catalans, dèiem, ni que sigui per portar la contrària als anglesos, són molt pro-europeus. Bé, doncs, tot això fa que segurament s'hagués d'acabar amb una negociació política. Com va passar amb l'ampliació alemanya? L'ampliació alemanya, o sigui, no estava contemplada la incorporació a la Unió Europea d'un tros d'estat que estigués fora de... Però per tant, no va creir. Fins i tot hi va haver un problema perquè durant uns anys Alemanya, que ara té més vots al Consell Europeu i més representants al Parlament que qualsevol altre estat perquè té més habitants, doncs que va estar infrarepresentada fins que no es van adequar tots els tractats a l'augment de població que hi havia hagut quan es va resoldre. Sí que era Alemanya i que ningú s'imaginava, evidentment, però és que ningú s'imagina Europa sense Catalunya, tampoc. Perquè una Noruega al sud d'Europa, que és el que seria, a la conjunt de la Unió Europea, Noruega no és membre de la Unió Europea. Suècia sí que ho és, però no de l'euro. Però Noruega no ho és. I Finlàndia ho és de tot. Les tres vegades... Noruega està fora de la Unió Europea, Suècia està dins, però té com a moneda encara la corona sueca, i Finlàndia és del tot, és Unió Europea i euro. Bé, doncs, una Noruega aquí, per cert, el país, segons menys d'aquest que fa de desenvolupament humà, el millor país del món per viure. Bé, doncs no interessa, perquè un pol de riquesa, de desenvolupament industrial, etc., fora, o sigui que pogués, o una Suïssa fins i tot, que ja probablement s'acabaria convertint Catalunya. És que el problema, com va dir el ministre de Justícia espanyol, que se li va escapar un dia que va venir a Barcelona, el problema el tindrien ells. Va ser Ruiz Gallardón que va declarar és que Espanya sense Catalunya estaria fora de l'euro, és que no complirien cap dels criteris. Per tant, en conclusió, davant que jurídicament no hi ha una resposta unívoca, s'ha d'anar a la negociació política. I tots els interessos de tots els països d'Europa és que Catalunya continuï a dins i de corporacions com la Volkswagen. Tu creus que la Volkswagen t'interessaria que la SEAT passés a fabricar alguna cosa? Tu creus que totes les multinacionals instal·lades a Catalunya els interessaria una cosa així? No, no, a tots els interessa continuar. Els interessa continuar aquí. L'altre dia van haver unes declaracions interessantíssimes que la premsa provincial no ha acabat de destacar com es mereixia, tot i que alguna de la Intercomunitat Catalana de Tarragona sí que n'ha fet un article, que és que, ara no recordo exactament, dues de les empreses petroquímiques més importants del polígon petroquímic de Tarragona, si no recordo malament, la de Tou i la Basf,
dir als seus dirigents que, òbviament, que, a veure, que això de la independència que ens ho farem, que ens ho s'hi posen, que no sé què, però que de cap manera podien treure unes plantes tan importants de producció, saps els costos que és treure tot el que tenen aquí i tornar a muntar un altre puesto? En això, l'altre dia, fa un temps, sortia un títol que era molt interessant de l'Alicia Empatal, que no feia referència a la Unió Europea, però venia dels 500, feia referència a l'Euro, que també diuen que veu fora de veu, doncs, però l'Alicia Empatal també deia que això, en tot cas, és una decisió dels catalans. Tu pots adoptar l'euro, o pots adoptar el dòlar, si t'interessa, o el rublo, que no és una qüestió que... A vegades et fan, et treuen papus, per espantar-te, però en el cas de la Unió Europea, avui hi ha un article, per exemple, a l'Avui, de l'Hector López Bofill, que diu, també s'ha de veure, doncs, si ens interessa o no, clar, també et pot tenir una cosa de pressió, que deia ell, no?, davant d'Europa, diu, ara tindreu un element fort econòmicament al sud d'Europa, fora de la Unió Europea, si us interessa. Llavors són cartes que has de jugar, sobretot entendre que és una qüestió absolutament oberta, i que al capdavant també qui ho decidirà des de la Pobla de Catalunya. Una mica, sí, perquè una... em sembla que tenim sala fins d'aquí 11 o 12 minuts. Sí, un, dos i... Bueno, tu... Sí, sí. També. Últim si hi ha temps, perquè ha sigut tot el que has intervingut. I de quina forma vosaltres podríeu aplacar totes aquestes mentides que estan dient, com el tema de l'anúpid, aquests títols universitaris, que tenen diversos... Tot el que estan dient aquestes patrenyes que, bueno, tenen gran altaveu perquè ressonen molt i la contra no surt tant. I segona, el tema de la llengua, oficials, oficials, en castellà, no sent ninguna ajuda a les declaracions de l'altre dia, perquè l'altre és un fort. L'escena, diem que, bueno... Clar, pensa que hi ha molt de votant en castellà, que potser no és veritat. Aleshores... I que votes? Sí, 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 bueno, que vota, no? Però clar, el fet de definir, que només seria oficial a català, però no definir com seria el castellà, o l'anglès, o el rus, o les altres llengües, jo entenc que oficial hauria de ser català, però també crec que s'hauria de quedar clar en quin punt queden les altres llengües amb les que estem convivint, a les quals poden ser votants potencials de la solidaritat. O sigui, no són les dues preguntes que... Sí, però esquemàticament, nosaltres estem contestant. Avui, per exemple, m'han arribat i hi ha uns vídeos en què el Fons López Tena desmunta algunes coses, com per exemple les pensions, etc. El que passa que, clar, nosaltres, ja ho ha dit la Núria abans, doncs, bueno, molt de YouTube, molt de Facebook, molt de Twitter, però tenim una base limitada perquè els mitjans de comunicació van com van. Aquí, el principal interessant en desmuntar tot això, i el que té més mitjans de comunicació al seu abast, és un senyor que es diu Artur Mas i de Barró, que abans de ser president i candidat de Convergència i Unió, és l'actual president de la Generalitat. I l'altre dia se'n va al programa Salvados i li pregunten, a la Catalunya independiente continuaran havent de peatges? Diu, sí. Diu, a la Catalunya independiente el copago sanitari? Diu, sí. I a la Catalunya independiente se'n podran... Pues com a mi, la jubilació, no sé què, diu, home, ja ho veurem. Diu, escolta'm, aquest home va fer campanya contra la independència, i arregla, si tan negre ho pinta, hosti, que no, mira, escolta, no, que és que estem com estem. Per tant, i hauria de tenir... I qui té més mitjans per contrarrestar aquesta campanya de mentides, d'insídies, de coses indignes, de ridícules a vegades com el de la duana, de l'inerosi i el d'anar, és... Clar, si això no ho has de dir, nosaltres farem tot el que podrem. Però nosaltres tenim no sé quants segons de les notícies i gràcies. Ja, però hi ha les mitjans i tot, de virtuals, no sé... No, ho fem, no, clar, la xarxa va a saco, però això encara hi ha una part molt important de la població que no acaba de veure. I el tema del català, jo hi vol ràpid, llavors ella com ho comenti. Jo crec que aquest debat ara no tocava i que s'ha equivocat immensament qui des de l'independentisme ha introduït aquest debat. Perquè el que farem a Catalunya, amb la pertinença de la Unió Europea i amb el règim lingüístic i amb tot, ho decidirà el Parlament Constituent de Catalunya un cop s'hagi proclamat, i democràticament, un cop s'hagi proclamat la independència. I que treure ara aquests debats és enormement contraproduent. Us heu posat també? Eh? Home, clar, perquè un cop hi estem posats hem de dir alguna cosa. És pitjor que això, és electoralisme. És el meu punt de vista. És a dir, plantejar aquesta qüestió, que ara em diuen quina és la posició de... Bueno, també en el programa electoral, que estem ara debatent i s'aprovarà el dia que l'hauria de fer. Però vaja, d'entrada és la posició explicitada per solidaritat. Però, és a dir, generar
no reclamen la cofiscalitat del castellà. No, i no és veritat. No, no, la gent és més raonable que tot això, les persones no són més raonables. I no demanen una situació que a la pràctica significa arraconar que encara siguem independents. Perquè s'ha demostrat i perquè tots els sociolingüistes que han intervingut en aquest debat ho expliciten. I avui ja per cert, mira, vaig citant articles, un article molt interessant d'en Jaume Clotet, el diari Avui, que ens compara amb Letònia, es compara el procés que han fet a Letònia respecte al letó i al rus, si haguessin acceptat la cooficialitat i tenien pràcticament un 50% de parlants d'una llengua i de l'altra, com ara es té la independència. Si haguessin acceptat la cooficialitat, ara que ara actualment ja no es parlaria el letó. Llavors, què van fer a Letònia? El que és raonable, ja expliquen tots els sociolingüistes, que és la llengua pròpia, que és la llengua oficial, és la llengua de l'administració i de més, i evidentment respectes als drets lingüístics de les persones, però no perquè tu vulguis, perquè hi ha el dret internacional que respecta i fins i tot es podria fer, doncs això seria parlable, però es pot fer als castellanoparlants o parlants d'altres idiomes que resideixen al país, que pugui haver-hi un temps que puguin adreçar l'administració ells en castellà, si vols. Vull dir que són qüestions flexibles i que es poden debatre, però la llengua oficial ha de ser català per donar-li estatus de poder i perquè pugui sobreviure. I de fet a Letònia s'ha demostrat que són faves comptades. Per tant, jo aquest debat realment a mi m'agrada. O sigui, ho trobo molt baix treure aquest debat per intentar esgarrar tres vots. És confondre la gent. A la gent que estarà parlant, dient això, turistes diguin que els que diuen el contrari prohibiran parlar. És mentida, però el que és aquesta, el retorn que té o la por aquesta. Això jo ho trobo gravíssim. Perquè s'explicaria tot el cas d'això que diu. Exacte. I és electoralisme barat. I no, que diu l'Albert, és ara el moment de fer aquest debat per esgarrapar tres vots que les esgarrapes de mala manera. És això que juguem? No, hi ha coses amb les que no s'hi juguen. I la llengua és una d'aquestes coses amb les que no s'hi juguen. I de fet es fa l'esforç, també l'han fet que la gent cansada, els lingüistes i sociolingüistes, es fa l'esforç, o periodistes com en aquest cas en Jaume Clotet, d'explicar els fets i de treure les pors. I aquest castellà no parlants, tots el coneixem i potser és veritat també. Una de les coses que més va, no cridar l'atenció, però destacar tothom que va anar a la manifestació, era la quantitat de converses en castellà que se sentien. Sense haver, i tant, sense haver necessitat que ningú digués veniu perquè farem el castellà. No, però jo com que tenen justament i segons com portes el tema, hi ha dues paraules. Hi ha dues paraules que ho dic perquè, escolta... Explicar el català i el oficial, que això no significa mai, això sembla per protegir el català i per donar la cosa de l'administració i de més, evidentment respecte als drets lingüístics de tothom, perquè no farem nosaltres el que han fet amb nosaltres. No ho farem, això, mai. Però és brut, també, és com brut. Sí, també. Hola, bon vespre. Sigo curt i no faré cap pregunta. Ha sortit aquí a la conversa i surt a la conversa entre els que són de solidaritat la dificultat que tenim per penetrar en els mitjans. David i jo tenim contacte amb els mitjans, enviem notes constantment de premsa i convocatòries i no rebem mai una acceptació, però avui tenim aquí el senyor Ricard Checa, el qual agraïm d'un programa molt escoltat que va més a Tarragona, que és la República Checa, i el tenim present i hem de dir la seva presència. Gràcies, Ricard. Jo com a periodista, m'agradaria comentar a un altre periodista, després de preguntar-hi sobre les enquestes, on sobretot a Tarragona no apareix solidaritat, suposo que hem de fer encara més feina. Després la veritat és que m'avorreix molt el tema, que sempre tinguem la proposta dels periodistes. M'avorreix molt, moltíssim. I aquí he de dir que segurament la culpa no és dels periodistes, segurament la culpa és vostra.
i és vostre que segurament no arribeu amb el missatge clar, suposo. Aquesta és la pregunta, i endreço una pregunta directament a la periodista i candidata que està allà. Tu, si no fossis ara candidata, quina cobertura faries d'aquesta precampanya i campanya electorals? I després volia saber la vostra opinió sobre... recordeu que aquestes eleccions és un sí o no, és un pre-referèndum. O sigui, és sí o no. La gent anirà a votar a favor de la independència o contra la independència. I després, què penseu dels debats on vosaltres no hi constat? O sigui, sabeu que s'està preparant debats a Tarragona i Solidaritat, en costa, són debats a 5, i només crec que el sindicat de periodistes és l'únic que està preparat un debat amb tots els sindicats. Mira, aviam, és cert que formes part d'una estructura i jo no voldria defugir les responsabilitats que té la persona concreta que escriu un article concret o que no l'escriu, precisament perquè he treballat en RAM. I aleshores, per posar-te un exemple de premsa escrita, quan surt una notícia sobre, per exemple, com es farà la independència o quines propostes hi ha sobre la independència. I es treuen declaracions que fan alguns diaris, una foto d'un polític, les declaracions, una foto d'un polític, les declaracions. Que hi surtin tots els grups del Parlament, inclús Ciutadans, menys un, que és Solidaritat. I que això sigui sistemàtic, no és casualitat. Ja no és com es cobreix una notícia, sinó són qüestions absolutament concretes que són les que a mi m'indignen. Perquè després pot haver-hi qüestió de criteri, és a dir, per exemple, un acte com el d'avui, d'acord? Pot tenir una nota i dir, em parlen d'això o d'allò altre, o algú pot dir, bé, doncs, total. Això és opinable, jo això ho entenc. Però quan sí que hi ha notícia, per exemple, doncs ara que els diputats han denunciat, que van fer la roda de premsa el dilluns, han denunciat les traves que estaven posant les ambaixades espanyoles per als catalans que són fora de l'estat per votar, d'acord? Veure com s'amaga en la peça de la notícia, tu saps com funciona per escriure notícies, no? El titular, l'entradeta, què poses abans, què poses en d'una altra banda al final de la notícia, no? Que és el d'un altre bandisme, aquest que ja no llegeix ningú al final de la notícia. La gent llegeix el titular i la foto, pràcticament, no? I veure com es tracta aquesta notícia, veure que la realitat queda d'aixecada en una res, en el fons que jo ho llegeixo, però perquè estàs al cas, però la gent que passa el diari passa allà i no sap què passa. Això no és casualitat. Hi ha algú que ho escriu. Per això hi ha algú que signa. Si signes un article, i a vegades que aquests articles per no se'ls posen de l'acció, quan es posa que el periodista que el fa, li fa vergonya. Jo ho entenc. Tots hem passat per situacions així. Però hi ha una responsabilitat. I jo l'exigeixo. Perquè els periodistes també és un ofici molt tancat i molt més digne del que trobem. Del que trobem ara. Sobre les enquestes i els debats. Què? Jo no sabia que no... No, els debats. Pot ser que no... Si m'ho permets, les preguntes més d'aquí... A veure, jo no sabia que s'estessin organitzant debats sense que siguin. Al contrari, per les notícies que tenim, jo estic convocat al debat de TV3 en desconnexió per les comarques de Tarragona. Tampoc estic convocat al Col·legi de Periodistes, sé que sempre el fan, però encara no han rebut cap comunicació oficial del partit. De fet, no han rebut cap comunicació oficial, excepte el debat de TV3 en desconnexió per Tarragona. És l'únic que hi estem convocats, efectivament, jo he de ser el dilluns 12 de novembre de l'endematí, perquè a més a més estan tots seguits, Tarragona-Girona-Lleida, Tarragona-Lleida-Girona, i anar-nos ens ha tocat el primer del dematí, amb la qual cosa. El passaran a la nit, fotrem una cara de son i ja ho veureu. Bé. Pel que fa als debats, pel que fa a les enquestes, com a mínim hi ha una enquesta que ens insinuava representació per Tarragona, 0-1, que és la del periòdico, que és aquella que donava 5 o 6. Com a mínim hi ha una enquesta que ens insinuava representació per Tarragona. Les altres, home, sabem que ens ho hem de treballar molt, que la campanya electoral aquesta vegada serà molt més decisiva que les altres. Per què? Perquè com que estem en una situació nova, tu mateix ho has dit, unes eleccions diferents, ja discutiríem si presidencials, publicitàries, no sé què, una situació diferent. Mira, ahir al dematí em va agradar molt una cosa, de les poques coses que vaig sentir al dematí a RAC1 que em van agradar, que era que el Xavier Salamartín deia que
que les enquestes les fan. O sigui, gairebé el que menys importa no, però agafen les respostes en brut. I a partir d'aquí es fa un treball que en diuen, es diu habitualment la cuina. Que la cuina no vol dir Martín Gala, si està ben feta és el que han de fer les empreses d'enquestadors. Però el que diria Martín diu això és com intentar veure la carretera que et ve al davant mirant pel retrovisor. Perquè la cuina es basa en record de vot, comportaments electorals anteriors, no sé què, tal i qual. Molt bé. Diu, aquest sistema de anar endavant mirant el retrovisor, diu, si la carretera és recta, més o menys com venies, bueno, doncs més o menys te'n pots en sortir, ho pots sortir anar bastant bé. Diu, ara aquest sistema és fatal quan hi ha una curva tancada. Diu, telèfons segur. I efectivament, sempre que hi ha hagut moviments electorals sísmics, les empreses d'aquestes no els han detectat. Exemple recentíssim, el d'Eines de Galícia. Ningú, tothom donava per descomptat la majoria absoluta del PP. Tothom tenia clar que el PSOE baixaria i que el BNG també tenia la baixa. Ningú, cap empresa d'enquestes. La que més veu posava li donava 4 diputats. I molta gent, el FIS, sobre 2.250 entrevistes, un. Ell, el propi Veïres, que em deia que sortia per la demarcació de Catalunya. Clar, això és un motiu més per desconfiar de les enquestes aquesta vegada més que mai, perquè sembla que ve una curva tancada i aplicar els models estadístics de sempre, que no deixen de ser models estadístics el que apliquen, pot induir error greument. I una última cosa, perdona, i enllaço el que dèiem abans dels periodistes, home, i dels mitjans de comunicació. Home, que ahir al matí, amb una enquesta que no ens donava la presentació, ni a Tarragona ni enlloc, semblava que la notícia d'aquella enquesta era que Canal 2 no treia una presentació. En el mateix espai, on se'ns ha ignorat sistemàticament. Que no pronunciarà el nom si no és per dir. Si no és per dir alguna cosa d'aquestes. Home, però és que hi ha més. Aquest matí, en aquell mateix espai, que jo no tinc temps de sentir, perquè en aquella hora treballo, però les 5 minuts que anàvem al cotxe bé, treure'l de la zona blava i aparcar-lo amb el cotxe que veia aquella zona blava. En 2 minuts, el conductor d'aquest programa ha dit 3 vegades, jo crec que les CUP poden entrar al Parlament. I torna, jo crec que les CUP poden entrar al Parlament. I hem de veure com queda l'espai independentista perquè jo crec que les CUP... A veure, la mateixa enquesta que nosaltres ens deixava fora, amb 70.000 vots, la mateixa, deia que la CUP en trauria 30.000. En què es basava el conductor d'aquest programa que té 500.000 oients a Catalunya per insistentment subratllar que ell creia, quina dada tenia que desconeixer i que la seva enquesta no surt, que ell creia que les CUP entraria. En tots els aspectes per les CUP, no m'importaria gens. Com te pots imaginar, el que m'importaria és que el PP creixés o es mantingués. Per les CUP entraria, em semblaria fantàstic. Però amb les mateixes dades de l'enquesta que ahir van fer, si no, dius no, ells menys. És que hi ha una segona part de les enquestes, fins ara havíem parlat de les enquestes com una manera d'intentar endevinar la realitat, però és que les enquestes són armes de generació d'opinió pública i com a tals les utilitzen, com a tals, i aleshores, evidentment, també demostra per on van una mica les intencions, no? I el grup Godó, en el seu moment, no li va agradar que nosaltres denunciéssim els 5 milions d'euros que hi havia hagut de subvencions públiques de la Generalitat i ens ho va pagar d'alguna manera, però ja en parlarem el dia 25 de novembre. Són 8 que m'ha sortit. Sí, però vaja. Bueno, moltes gràcies i...